Hola, jo em dic Jana, tinc 11 anys i sóc alumna del Dainaiser. Hola, em dic Natàlia, tinc 11 anys i sóc alumna del Dainaiser. I les dues ens hem llegit el llibre titulat El nen que xatejava amb Jack Sparrow, De l'editorial Brunera i l'autor Francesc Puigpelat. i aquí us venim a fer una recomanació. Aquest llibre va d'un nen que es diu Martí Blesa. Guanya un concurs de Facebook. Aquest concurs li canvia la vida. Aquest llibre no pertany a ninguna saga. Tot i així, jo crec que és un llibre que és molt recomanat llegir-lo. És molt divertit i molt entretingut. I passes un bon rato. I aquest llibre m'ha agradat molt, ja que té una mica d'intriga, i a mi els llibres d'intriga m'agraden. I també té aventura, i jo crec que la història del llibre està molt ben aconseguida. I no sé, per mi aquest llibre com a nota té un 8,5. A mi m'ha agradat molt aquest llibre perquè el Martí, el protagonista, té molts problemes tant a casa com a l'escola i els soluciona tots. També m'agrada perquè el llibre és molt interessant i divertit i ha sigut molt fàcil de llegir. Et recomanem aquest llibre.